Hola, benvinguts i benvingudes a la història que no sabies. Si avui pensem en Mallorca, és probable que ens vinguin al cap imatges molt concretes. Platges d'aigües transparents, hotels davant del mar, carrers plens de turistes parlant desenes de llengües diferents, terrasses obertes fins tard i un aeroport que cada any rep milions i milions de passatgers procedents de tota Europa. Per molta gent, Mallorca és sinònim de vacances. És un dels grans destins turístics de la Mediterrània i una de les illes més conegudes del món. Però el que sovint oblidem és que aquesta Mallorca és molt recent. Tan recent que els nostres avis o besavis encara van conèixer una illa completament diferent. Una illa on no existien les urbanitzacions que avui ocupen quilòmetres de costa. Una illa sense aeroports plens de turistes. Una illa on molts pobles vivien gairebé exclusivament del camp, de la pesca o d'una economia local que havia canviat molt poc durant generacions. De fet, si algú que hagués viscut a la Mallorca de l'any 1900 pogués tornar avui, probablement tindria dificultats per reconèixer bona part del litoral. Veuria carreteres on abans hi havia camins de terra. Veuria hotels allà on abans hi havia camps. Veuria ports esportius en lloc de petits embarcadors de pescadors. I potser li costaria entendre com aquella illa, relativament pobra i rural, s'havia convertit en un dels motors turístics més importants d'Europa. Perquè la història de Mallorca durant el segle XX és en realitat una de les transformacions més espectaculars que s'han produït a tota la Mediterrània. En poc més de 100 anys, una societat basada principalment en l'agricultura va passar a dependre gairebé completament del turisme. Pobles tranquils es van convertir en destinacions internacionals. Milers de persones van abandonar el camp per treballar en hotels, restaurants i negocis relacionats amb els visitants. I una illa, que durant segles havia viscut relativament apartada de les grans rutes europees, es va convertir en un lloc conegut arreu del món. Però aquesta transformació no va arribar de cop. Abans dels avions xàrter, abans dels grans complexos hotelers i abans de les platges plenes de parasols, hi havia una altra Mallorca. Una Mallorca de possessions, de pagesos, de pescadors, de mercats i de pobles on gairebé tothom es coneixia. Una Mallorca on la vida era molt més dura del que acostumem a imaginar quan contemplem les seves postals actuals. I és precisament aquella Mallorca desapareguda la que intentarem descobrir avui. Perquè per comprendre la Mallorca actual, primer hem d'entendre com era l'illa abans que arribessin els milions de visitants. Com vivia la seva gent, de què treballaven, quins problemes tenien, què menjaven, com es desplaçaven i per què, durant moltes generacions, marxar de Mallorca era molt més habitual que no pas arribar-hi. Per entendre fins a quin punt Mallorca ha canviat, hem de fer un petit exercici d'imaginació. Sí, ja sé que us ho demano cada setmana. Hem d'oblidar-nos durant una estona dels hotels, dels aeroports, dels apartaments turístics i dels milions de visitants que arriben cada any. Oblidem la imatge que tenim de Mallorca, tabula rasa. Imaginem ara l'illa tal com era fa poc més d'un segle, quan la gran majoria dels mallorquins no treballaven de cara als turistes, perquè senzillament els turistes gairebé no existien. Qui és un turista? Doncs això, a principis del segle XX, Mallorca era una societat essencialment rural. La major part de la població vivia directament o indirectament del camp i la vida quotidiana girava al voltant dels ritmes de l'agricultura. Les estacions marcaven el calendari, les collites determinaven els ingressos de moltes famílies i una mala anyada podia tenir conseqüències molt i molt importants. Per tot arreu hi havia camps d'ametllers, garrovers, figueres i oliveres. A moltes zones també es cultivava el cereal i allà on les condicions ho permetien, la vinya continuava sent una activitat important malgrat els estralls que la filoxera havia provocat dècades abans. Així doncs, el paisatge, que avui molts visitants consideren tan pintoresc, no era un decorat, era una eina de supervivència. La Mallorca de començaments del segle XX era també la Mallorca de les possessions. Les grans finques dominaven bona part del territori i constituïen una de les principals formes d'organització econòmica de l'illa. Algunes eren tan extenses que semblaven petits mons autosuficients. Hi havia terres de cultiu, ramats, magatzems, forns, molins i habitatges pels treballadors. El senyor propietari sovint vivia a Palma o passava llargues temporades fora, mentre la gestió quotidiana quedava en mans dels amos, figures claus dins de l'organització de les finques. Per sota hi havia una multitud de jornalers, arrendataris i petits pagesos que vivien pendents de les collites i la disponibilitat de la feina. Per moltes famílies la vida era molt dura, molt més dura del que solem imaginar quan contemplem la Mallorca actual. Els ingressos eren limitats, les jornades llargues i la dependència de la meteorologia absoluta. Una sequera podia afectar pobles sencers. Una mala collita podia obligar moltes famílies a endeutar-se o a buscar alternatives desesperades.
Avui, quan imaginem Mallorca, tendim a associar-la a prosperitat i amb una economia dinàmica, però durant bona part de la seva història contemporània, l'illa va ser una terra de migració. De fet, molts mallorquins marxaven perquè no trobaven oportunitats suficients a casa seva. Alguns emigraven a Catalunya, altres a França, i molts van creuar l'Atlàntic cap a Cuba, Puerto Rico, l'Argentina o l'Uruguai. A nombrosos pobles hi havia famílies senceres que tenien algun parent a Amèrica. Les cartes arribaven després de setmanes de viatge i sovint portaven notícies d'un món que semblava infinitament llunyà. Mentrestant, la vida continuava seguint ritmes molt diferents dels actuals. Els desplaçaments eren lents, les carreteres eren escasses i sovint en mal estat. Molta gent passava pràcticament tota la vida sense allunyar-se gaire del seu poble. El món existia més enllà de l'illa, evidentment, però per molta gent era una realitat llunyana que s'intuïa a través dels diaris, dels vaixells que arribaven al port o de les cartes enviades pels mateixos familiars que havien emigrat. Els mercats setmanals eren moments fonamentals de trobada i intercanvi. Les festes patronals marcaven alguns dels moments més esperats de l'any i l'Església continuava ocupant una posició central a la vida de moltes comunitats. De fet, si aquella persona de la Mallorca del 1900 pogués observar l'illa actual, probablement no li sorprendrien tant els edificis o les carreteres com la quantitat de gent, perquè la Mallorca d'aquell temps era una illa molt menys poblada, molt més tranquil·la i molt més vinculada al seu entorn immediat. Tot i això, mentre la majoria de mallorquins continuaven vivint d'una manera molt similar als seus avis i besavis, començaven a aparèixer alguns visitants molt particulars. No eren turistes, com els entenem avui. No arribaven amb vols barats ni buscaven hotels amb tot inclòs. Eren artistes, escriptors, músics i viatgers que, per motius molt diferents, van començar a veure Mallorca com un lloc especial. I sense saber-ho, aquells primers visitants estaven anticipant una transformació que acabaria canviant l'illa per sempre. Una mica similar al que va passar a la Costa Brava, que ja vam explicar fa uns dies. Durant bona part de la seva història, Mallorca havia viscut relativament allunyada dels grans centres de poder europeus. Era una illa important dins de la Mediterrània, evidentment, però no era una destinació coneguda internacionalment, ni un lloc que aparegués de manera habitual als mapes mentals dels viatgers europeus. Per això és tan interessant observar què va començar a passar durant el segle XIX. Mentre la majoria de mallorquins continuaven a dedicar-se al camp o a la pesca o als oficis tradicionals, alguns viatgers procedents sobretot del nord d'Europa van començar a descobrir l'illa i a explicar-la als seus compatriotes, i el que hi trobaven els fascinava. Hem de pensar que molts d'aquells visitants provenien de ciutats industrials cada vegada més grans i contaminades. Vivien envoltats de fàbriques, de fum i de ritmes de vida que canviaven ràpidament. Quan arribaven a Mallorca, en canvi, trobaven una realitat completament diferent. Pobles tranquils, paisatges agrícoles que semblaven intactes, muntanyes espectaculars, una llum que captivava pintors i una manera de viure que als seus ulls semblava molt més autèntica. A poc, Mallorca va començar a convertir-se en una mena de paradís mediterrani dins de l'imaginari europeu. Un dels episodis més coneguts d'aquesta història va tenir lloc durant l'hivern de 1838. Aquell any van arribar a l'illa dues figures extraordinàriament famoses, l'escriptora francesa George Sand i el compositor polonès Frédéric Chopin. La seva estada a Valldemossa ha passat a la història, però probablement no de la manera que molts imaginen. Els dos buscaven un lloc tranquil on Chopin pogués recuperar-se dels seus problemes de salut. Esperaven trobar un clima agradable i una vida serena, però la realitat va ser bastant més complicada. L'hivern va resultar especialment humit, les condicions de vida no eren fàcils i les relacions amb alguns habitants de la zona no sempre van ser senzilles. Malgrat tot, aquella experiència acabaria tenint una enorme repercussió. Després de marxar, Sand va publicar un llibre explicant la seva estada a l'illa. Algunes de les seves observacions no van agradar gaire als mallorquins de l'època, però el llibre va aconseguir una cosa fonamental: posar Mallorca al mapa cultural europeu. De sobte, moltes persones que mai no havien sentit a parlar de l'illa van començar a saber que existia. I aquell va ser només el principi. Durant les dècades següents van arribar pintors, escriptors, arqueòlegs, científics i viatgers que buscaven paisatges diferents dels que podien trobar al nord d'Europa. Alguns quedaven fascinats per la Serra de Tramuntana, d'altres per les cales de la costa, alguns per Palma, i gairebé tots parlaven d'una llum especial que semblava transformar els colors del paisatge. Sobretot que quedi clar que encara no estem parlant del turisme de masses. Aquells primers visitants eren una minoria molt petita. Sovint pertanyien a classes acomodades i disposaven de temps i recursos per viatjar durant llargues temporades. La seva experiència no tenia res a veure amb la que coneixem avui. Arribar a Mallorca continuava sent lent, continuava sent car i continuava requerint una certa aventura.
Però sense adonar-se'n, aquells viatgers estaven construint una imatge de Mallorca que tindria conseqüències enormes en el futur. Perquè cada llibre publicat, cada quadre pintat i cada relat de viatge contribuïa a difondre una mateixa idea, que enmig del Mediterrani existia una illa extraordinària, silenciosa i tranquil·la, amb un paisatge privilegiat i una manera de viure diferent de la de les grans ciutats europees. Mentrestant, els mallorquins continuaven en les seves vides. Els pagesos seguien treballant als camps, els pescadors sortien a la mar cada matinada, els mercats omplien les places dels pobles i probablement molt poca gent podia imaginar que aquells visitants ocasionals acabarien sent els primers protagonistes d'una transformació que canviaria l'illa per sempre. Perquè a mesura que avançava el segle XX, alguns empresaris i polítics van començar a adonar-se que aquells estrangers que arribaven de tant en tant no eren només una curiositat, potser representaven una oportunitat econòmica. I va ser aleshores quan Mallorca va començar a preparar-se lentament per rebre els primers turistes de veritat. Doncs els primers viatgers estrangers havien demostrat que Mallorca tenia alguna cosa que despertava interès més enllà de les seves costes, encara que ningú parlava de turisme de masses perquè era una idea impensable, però sí que apareixia una pregunta nova. I si l'illa podia viure també dels visitants? Va ser així com van començar a aparèixer els primers establiments pensats específicament per acollir viatgers. Un dels símbols més importants d'aquell moment és el Gran Hotel de Palma, inaugurat l'any 1903. L'edifici, obra de l'arquitecte modernista Lluís Domènech i Montaner, no era només un hotel, era una declaració d'intencions. Mallorca volia presentar-se al món com una destinació moderna, elegant i capaç d'atraure visitants internacionals. Però cal imaginar-se bé qui eren aquells visitants. Els clients dels primers hotels acostumaven a ser aristòcrates, artistes, intel·lectuals, empresaris o membres de les classes acomodades europees. Persones que podien permetre's viatjar durant setmanes o mesos i que buscaven una experiència molt diferent de la que oferia el turisme dècades més tard. Molts passaven llargues temporades a l'illa, alguns llogaven cases, altres s'instal·laven en hotels que avui ens semblarien d'aquells hotels boutique, petits i tranquils. Passejaven pels pobles, descobrien la Serra de Tramuntana, escrivien cartes explicant les seves experiències i contribuïen sense saber-ho a construir la reputació internacional de Mallorca. A poc, doncs, aquella reputació va anar creixent. Les comunicacions milloraven lentament. Els vaixells connectaven Palma amb Barcelona, Marsella o altres ports mediterranis amb una certa regularitat. Les notícies sobre l'illa circulaven per Europa i cada vegada hi havia més persones que somiaven visitar aquell racó de la Mediterrània que molts descrivien com un paradís encara intacte. La major part de les platges estaven completament verges. Moltes zones costaneres no tenien pràcticament cap edificació. Indrets que actualment reben centenars de milers de visitants eren només petits pobles de pescadors o extensions de camp que arribaven gairebé fins a la mar. De fet, si algú hagués recorregut llocs com la Badia de Palma, Alcúdia, Palma Nova o Magaluf durant les primeres dècades del segle XX, difícilment hauria pogut imaginar el futur que els esperava. Tot i això, alguns empresaris ja començaven a invertir en allotjaments. Les institucions locals intentaven promocionar la imatge de l'illa. Els visitants augmentaven lentament. Encara eren pocs, però cada any n'arribaven més. Semblava que Mallorca havia trobat una nova oportunitat econòmica. Però just quan aquesta idea començava a consolidar-se, Europa entraria en un dels períodes més convulsos de la seva història. Les guerres, les crisis i els conflictes polítics interromprien temporalment aquell desenvolupament. I durant unes dècades, el futur turístic de l'illa quedaria en suspens, a l'aire. Mallorca encara hauria de travessar la Guerra Civil, la postguerra i alguns dels anys més difícils que havia conegut en molt de temps. Durant la Guerra Civil, Mallorca va quedar des del principi sota control dels militars revoltats i es va convertir en una rereguarda allunyada dels grans fronts de combat de la península. Això no vol dir, però, que a l'illa visqués la guerra amb normalitat, ben al contrari. Els primers mesos van estar marcats per la repressió, les detencions i un clima de por que deixaria una profunda empremta en moltes famílies. Durant anys, parlar d'aquells episodis va ser difícil. Moltes històries van quedar silenciades, moltes persones van créixer sense saber exactament què havia passat als seus pobles o a les seves pròpies famílies. I encara avui, gairebé un segle després, la memòria d'aquells anys continua sent un tema sensible en molts indrets de l'illa. Mentrestant, l'economia quedava completament condicionada per les circumstàncies del moment. El turisme, que ja era modest abans de la guerra, pràcticament va desaparèixer. Els viatgers estrangers van deixar d'arribar, evidentment, i Mallorca va tornar a dependre gairebé exclusivament de les activitats tradicionals. Quan la Guerra Civil va acabar, l'any 39, Europa estava a punt d'entrar en un nou conflicte encara més devastador, la Segona Guerra Mundial.
Tot i que Espanya no hi va participar oficialment, les conseqüències econòmiques es van fer sentir amb força. El règim franquista va impulsar polítiques d'autarquia, intentant que el país fos autosuficient, i això va generar escassetats, dificultats de subministrament i una situació econòmica molt complicada. Per moltes famílies mallorquines, per moltes famílies de tot arreu, els anys 40 van ser anys de supervivència. Mentre Europa començava lentament a reconstruir-se després de la Guerra Mundial, Mallorca continuava sent una illa relativament aïllada. Les comunicacions eren limitades, els recursos escassos i les oportunitats econòmiques molt reduïdes. Molts joves seguien veient la migració com una de les poques maneres de millorar les seves condicions de vida. Si algú hagués visitat Mallorca durant aquells anys, probablement hauria trobat una illa molt diferent de la que apareixia als relats dels viatgers romàntics del segle XIX. Les postals paradisíaques existien, esclar. La mar continuava sent la mateixa. La serra de Tramuntana continuava dominant l'horitzó. Els pobles conservaven el seu encant, però la realitat quotidiana de la majoria de la població estava marcada per la precarietat i les limitacions. Precisament va ser enmig d'aquestes dificultats que van començar a produir-se alguns canvis que gairebé ningú no podia preveure. Perquè a finals dels anys 50, mentre Europa experimentava un creixement econòmic sense precedents i milions de persones començaven a disposar de més temps lliure i més capacitat per viatjar, Mallorca es trobava en una posició privilegiada. Tenia bon clima, paisatges espectaculars, proximitat amb els grans mercats europeus i una economia que necessitava desesperadament noves oportunitats. Sense saber-ho, l'illa era a les portes de la transformació més gran de tota la seva història contemporània. Una transformació tan ràpida i tan profunda que en només unes poques dècades canviaria per sempre el paisatge, l'economia i la manera de viure de diverses generacions de mallorquins. I tot començaria amb una cosa que avui ens sembla completament normal, però que aleshores era revolucionària: l'arribada dels primers vols turístics massius. Si haguessis preguntat a qualsevol mallorquí dels anys 40 o principis dels 50 com imaginava el futur de l'illa, probablement hauria parlat d'una bona collita, d'una feina estable, o amb una mica de sort, d'una vida una mica menys dura que la que havien conegut els seus pares. El que gairebé ningú no hauria estat capaç d'imaginar és que en qüestió de 2 o 3 dècades, Mallorca es convertiria en un dels principals destins turístics europeus. I això és exactament el que va passar. Després de la Segona Guerra Mundial, molts països havien iniciat un període de creixement econòmic que transformava profundament la vida de milions de persones. Els salaris augmentaven, les classes mitjanes es consolidaven i per primera vegada moltes famílies començaven a disposar d'una cosa que fins aleshores havia estat un luxe reservat a una minoria: temps lliure i diners per viatjar. Al mateix temps, els transports també estaven canviant. Els avions es feien cada vegada més accessibles. Les companyies aèries ampliaven rutes. Els vols internacionals deixaven de ser una experiència reservada a les elits. I alguns empresaris van començar a entendre que hi havia una oportunitat enorme a punt d'obrir-se davant seu. Mallorca reunia pràcticament totes les condicions necessàries. Era relativament a prop dels grans mercats europeus. Tenia un clima suau durant bona part de l'any. Disposava de platges espectaculars i pobles bonics i, sobretot, era molt més barata que moltes destinacions del nord d'Europa. Pels britànics, els alemanys, els suecs o els holandesos, Mallorca començava a aparèixer com un lloc gairebé ideal per escapar durant unes setmanes de fred, de la pluja i de la rutina de les seves ciutats. I així van començar a arribar els primers vols xàrter. Avui ens sembla una cosa completament normal. Agafem un avió i en poques hores podem ser a qualsevol punt d'Europa. Però durant aquells anys el fenomen era revolucionari. De sobte, milers de persones podien viatjar de manera relativament econòmica a una illa mediterrània que fins feia poc era pràcticament desconeguda per la majoria. Els primers grups de turistes van començar a desembarcar a Palma amb una barreja de curiositat i fascinació. Molts no havien vist mai unes aigües tan transparents ni tan turqueses. Altres quedaven impressionats pels pobles de la serra de Tramuntana. Alguns descobrien una gastronomia completament diferent de la seva i gairebé tots tornaven a casa explicant meravelles de l'illa i amb una ensaïmada a la mà. Aquell boca-orella va resultar fonamental, perquè durant els primers anys Mallorca es va promocionar gairebé sola. Cada turista satisfet es convertia en una mena d'ambaixador involuntari. Ensenyava fotografies, explicava les seves experiències, recomanava l'illa a familiars i amics, i això provocava que cada any arribessin més visitants que l'anterior. Mentrestant, els mallorquins observaven aquells canvis amb una barreja de sorpresa i oportunitat. Molts joves, que fins aleshores només havien conegut el treball agrícola, començaven a trobar feina en hotels, en bars, restaurants o empreses relacionades amb el nou sector turístic. Per primera vegada en generacions semblava que existia una alternativa real al camp. I clar, la diferència econòmica era enorme. Treballar al turisme sovint permetia guanyar més diners que moltes de les activitats tradicionals de l'illa.
Famílies senceres van començar a veure en aquell nou sector una oportunitat de prosperar com mai no ho havien fet abans. Els pobles costaners van ser els primers a notar-ho. Alguns llocs que durant segles havien estat petits nuclis de pescadors van començar a transformar-se. Apareixien nous negocis, s'obrien pensions, es construïen restaurants. Les primeres promocions immobiliàries començaven a modificar paisatges que feia generacions que havien canviat molt poc. Però encara ningú no era conscient de la magnitud del que estava a punt d'arribar, perquè els anys 60 només van ser l'inici. L'autèntica explosió arribaria poc després, quan el nombre de visitants començaria a créixer i créixer i créixer de manera gairebé exponencial. El que havia començat com una oportunitat econòmica es convertiria en una autèntica febre constructora. Hotels, xalets, apartaments, urbanitzacions i noves infraestructures començarien a aparèixer a una velocitat que transformaria per sempre la façana marítima de bona part de Mallorca. I és en aquell moment quan l'illa deixaria definitivament enrere la seva antiga identitat agrícola per convertir-se en la gran potència turística que coneixem avui. Si als anys 50 havien obert la porta al turisme, als anys 60 i 70 la van fer saltar pels aires, perquè una cosa era rebre alguns milers de visitants cada any i una altra de molt diferent era veure com arribaven centenars de milers de persones disposades a passar les vacances a Mallorca. El fenomen va créixer tan ràpidament que en molts moments semblava que l'illa sencera estigués intentant adaptar-se a una nova realitat que avançava molt més de pressa del que ningú havia previst. Els avions aterraven sense parar, els hotels s'omplien, els visitants continuaven arribant i la demanda no semblava tenir límits. Com més gent hi arribava, més hotels construïen. I com més hotels construïen, més gent arribava. I com més gent arribava, més hotels construïen. Una roda sense aturador. Allà on abans hi havia hagut camps, dunes, petites cales o modestos nuclis de pescadors, començaven a aparèixer grues. Les obres es multiplicaven. Els promotors compraven terrenys. Els ajuntaments aprovaven nous projectes i la costa mallorquina iniciava una transformació que en molts indrets seria irreversible. Us en recordeu el que hem explicat a l'inici, com era l'illa a principis de segle? Moltes de les zones que avui associem automàticament amb el turisme pràcticament no existien tal com les coneixem ara. Algunes eren extensions de terreny agrícola, altres estaven ocupades per petites comunitats de pescadors. En alguns casos ni tan sols hi havia carreteres adequades per arribar-hi. I de sobte tot va començar a canviar. L'exemple més conegut és probablement el de la Badia de Palma. Zones com Can Pastilla, Serenal o Platja de Palma van experimentar un creixement espectacular. El mateix passava en Palma Nova, Magaluf, Santa Ponça, Alcúdia o Cala Millor. En pocs anys, paisatges que havien estat pràcticament igual durant generacions i generacions es van omplir d'edificis, hotels i apartaments. I recordem que per moltes famílies mallorquines aquell procés es vivia amb entusiasme. M'he adonat que quan expliquem aquests fenòmens els mirem des d'una perspectiva equivocada, perquè sabem dels problemes que vindrien després. Però no podem oblidar que per molta gent de l'època el turisme representava una oportunitat extraordinària. Significava feina estable, significava ingressos més alts, la possibilitat de comprar una casa, d'obrir un negoci o d'oferir als fills una vida millor que la que havien tingut els seus pares. La sensació era que Mallorca havia trobat finalment el motor econòmic que havia buscat durant tant de temps. Però aquella velocitat, evidentment, tenia un preu molt alt. Gairebé ningú no estava pensant en les conseqüències a llarg termini. Les construccions avançaven més ràpidament que qualsevol planificació. Els espais naturals desapareixien. Les línies de costa canviaven d'aspecte. Algunes platges començaven a perdre part del seu entorn original i molts paisatges que havien definit Mallorca durant segles quedaven transformats en qüestió de pocs anys. El més sorprenent és que el procés era tan ràpid que molts habitants ni tan sols tenien temps d'assimilar-ho. Un pescador podia marxar uns mesos a treballar a la mar i en tornar a trobar-se una urbanització allà on abans només hi havia camps. Un pagès podia veure com els terrenys que havia treballat tota la vida quedaven envoltats d'edificis. I un poble podia duplicar o triplicar la seva població en molt poc temps. I mentre això passava, el turisme continuava creixent. Cada any arribaven més visitants, cada any es construïen més allotjaments, cada any semblava que el sostre encara estava més lluny. A finals dels anys 70, Mallorca ja era una de les grans potències turístiques de la Mediterrània. El nom de l'illa era conegut a Alemanya, al Regne Unit, als Països Baixos o als països escandinaus. Milions de persones identificaven Mallorca amb sol, platges i vacances. Mallorca ofrece al viajero el encanto indecible de su paisaje y la claridad del mar que se convierte en auténtico protagonista de las vacaciones estivales. Toda la isla ofrece rincones deliciosos y brinda la arena de sus playas para deleite y atracción de los bañistas.
Son innumerables las rutas del turismo y deporte acuático que se proyectan como un abierto abanico en torno a la costa balear. Formentor, frente a la ancha bahía, es nombre de resonancia internacional y son muchos los extranjeros que llegan hasta aquí en busca de paz y de descanso. Las calas mallorquinas tienen singulares perfiles y la naturaleza convierte estos parajes en auténticos rincones paradisíacos. Los hoteles brindan a los viajeros alegres albergues y cuentan también con dispositivos y atracciones que hacen aún más agradable la estancia de los veraneantes y de las gentes en vacaciones que acuden a descansar a estas tranquilas playas de la bella isla mediterránea. El que havia començat amb uns quants viatgers romàntics, alguns artistes i els primers hotels elegants de Palma, havia acabat convertint-se en una indústria gegantina. Una indústria que generava una riquesa enorme, però també una indústria que estava transformant la societat mallorquina a una velocitat sense precedents. A mesura que el turisme creixia i els hotels s'estenien per la costa mallorquina, també començava a aparèixer un fenomen que pocs haurien pogut imaginar només unes dècades abans, perquè en Mallorca no només estava rebent turistes, també estava creant una nova generació d'empresaris que aprendrien a gestionar aquella indústria millor que gairebé ningú. Durant els primers anys del boom turístic, molts negocis eren modestos. Algunes famílies obrien petites pensions, d'altres transformaven cases particulars en allotjaments per visitants. Alguns restaurants naixien gairebé improvisadament per donar servei als primers grups de turistes que arribaven a les platges. Però a mesura que el sector es consolidava, alguns empresaris van començar a entendre que allò no era una moda passatgera. El turisme havia arribat per quedar-se. I qui ho va entendre primer va tenir un avantatge enorme. Durant els anys 60 i 70, diverses famílies mallorquines van començar a construir autèntics imperis hotelers. En aquell moment, probablement ningú no parlava d'imperis. Eren simplement empreses que obrien establiments, compraven terrenys i aprofitaven les oportunitats que oferia un mercat en plena expansió. Però amb el pas del temps, aquells negocis acabarien convertint-se en algunes de les companyies turístiques més importants del planeta. És una història que sovint passa desapercebuda quan parlem de Mallorca, i és que darrere d'aquella transformació també hi havia persones que estaven aprenent a gestionar una activitat econòmica completament nova. Persones que observaven què volien els turistes, quins serveis funcionaven millor i com es podia créixer en un mercat que semblava expandir-se sense parar. I els resultats van ser espectaculars. A partir dels anys 70, algunes de les grans cadenes hoteleres nascudes a Mallorca van començar a mirar més enllà de l'illa. Primer van obrir establiments en altres punts de les Balears, després a la península, més tard a les Canàries, i finalment van iniciar una expansió internacional que els portaria a Amèrica, al Carib, a l'Àsia i a desenes de països diferents. El que havia començat en una illa mediterrània es convertiria en un model exportable. De fet, és difícil exagerar la importància que Mallorca va tenir en la professionalització del turisme modern a Espanya. Moltes de les estratègies empresarials dels sistemes de gestió hotelera i de les formes d'entendre el sector que avui ens semblen habituals van ser desenvolupades o perfeccionades per empresaris que havien crescut observant la transformació turística de l'illa. Mentrestant, la societat mallorquina continuava canviant. Cada vegada hi havia menys persones treballant al camp. Molts oficis tradicionals anaven desapareixent o reduint la seva importància. Els fills dels pagesos es convertien en recepcionistes, cuiners, cambrers, directors d'hotel o treballadors del sector serveis. Pobles sencers orientaven la seva economia cap als visitants, fent ensaïmades, per exemple, de sol a sol, amb aquelles caixes i un fil per dur a l'avió. I una part molt important de la prosperitat de l'illa començava a dependre directament de l'arribada de turistes. Aquella dependència, però, encara no preocupava gaire. Els debats sobre sostenibilitat, massificació o impacte ambiental encara quedaven molt lluny. Però lentament alguns senyals començaven a aparèixer i encara que molta gent continuava veient el turisme com una història d'èxit indiscutible, altres començaven a preguntar-se fins on podia créixer aquell model sense alterar profundament l'equilibri de l'illa. Quan Mallorca va entrar al segle XXI, la gran transformació turística ja s'havia completat. L'illa, que durant part del segle XX havia passat de ser una societat agrícola a una economia basada en els serveis, era ara una realitat consolidada. Milions de visitants arribaven cada any. Les grans cadenes hoteleres mallorquines operaven arreu del món i el turisme s'havia convertit en el principal motor econòmic de les Balears. Però precisament perquè aquella transformació ja s'havia produït, les preguntes van començar a canviar. Durant dècades, la qüestió havia estat com atraure més visitants.
Ara, en canvi, cada vegada més persones es preguntaven quin tipus de turisme volia Mallorca i fins a quin punt era possible continuar creixent en un territori que al cap i a la fi és una illa amb recursos limitats. A mesura que els anys avançaven, els debats sobre el futur es feien més presents. L'augment dels preus de l'habitatge, la pressió sobre les infraestructures, la saturació d'alguns espais naturals durant els mesos d'estiu o la dependència econòmica d'un únic sector van començar a ocupar un lloc central de les converses públiques. Per primera vegada en molt de temps, una part de la societat mallorquina començava a mirar enrere i a preguntar-se què s'havia guanyat i què s'havia perdut durant aquell procés de transformació. Si una persona que hagués viscut a la Mallorca de l'any 1900 pogués tornar avui i passejar per l'illa, probablement hi hauria moments en què pensaria que es troba en un lloc completament diferent. Li costaria reconèixer molts trams de costa. Li sorprendria veure autopistes allà on abans hi havia camins. Li semblaria gairebé impossible entendre que milions de persones travessin Europa cada any per visitar una illa que durant generacions havia estat una terra de migrants, on molta gent el que somiava era precisament marxar. Però si observes amb atenció, també descobriria que no tot ha desaparegut. Perquè darrere dels hotels, de l'aeroport frenètic, on hi arriben més persones que habitants de l'illa, dels apartaments turístics i de les multituds que omplen algunes platges durant els mesos d'estiu, encara continua existint una part d'aquella Mallorca antiga. Encara hi ha pagesos treballant la terra. Encara hi ha mercats que omplen les places dels pobles. Encara hi ha marges de pedra seca que recorden l'esforç acumulat de generacions senceres. Encara hi ha pescadors que surten a la mar de matinada i carrers on la vida continua avançant a un ritme molt diferent del que veuen els visitants que només hi passen uns dies. Potser per això la història de Mallorca és tan particular, perquè no és només la història d'una illa turística, és la història d'una transformació humana enorme. És la història d'una societat que en poc més d'un segle va passar de viure principalment del camp a viure principalment dels visitants. És la història d'una illa que va aprendre a relacionar-se amb el món d'una manera que els seus habitants difícilment haurien pogut imaginar a principis del segle XX. I probablement és aquí on trobem una de les grans paradoxes de tota aquesta història, perquè allò que va atraure els primers viatgers, els primers artistes i els primers turistes era precisament una Mallorca que ja no existeix del tot. Aquells paisatges tranquils, aquells pobles allunyats de les grans rutes internacionals i aquella sensació de trobar-se en un racó gairebé desconegut de la Mediterrània van ser en bona part els mateixos elements que acabarien impulsant la transformació de l'illa. D'alguna manera, Mallorca es va convertir en víctima i beneficiària del seu propi atractiu. Per això, quan avui es parla del futur de l'illa, sovint apareixen preguntes que no tenen respostes fàcils. Com es pot continuar vivint del turisme sense perdre allò que fa especial Mallorca? Com es pot protegir el paisatge sense renunciar a la prosperitat? Com es pot mantenir l'equilibri entre una economia que depèn dels visitants i les necessitats de les persones que viuen tot l'any? Són preguntes obertes i probablement continuaran sent-ho durant molt de temps. Però el que sí que ens ensenya la història és que Mallorca mai no ha estat una illa estàtica. Ha canviat constantment. Ha passat per períodes de pobresa i de prosperitat, d'aïllament i d'obertura, de tradició i de modernització. I cada generació ha hagut d'afrontar els seus propis reptes i prendre decisions que acabarien condicionant el futur de les següents. Potser per això, quan avui contemplem la Serra de Tramuntana, quan recorrem els pobles de l'interior o quan observem les platges que han convertit Mallorca en una destinació mundialment coneguda, no estem veient només paisatges bonics. Estem contemplant el resultat de més d'un segle de transformacions, d'encerts, d'errors, de decisions col·lectives i de milions de petites històries personals que, sumades, han acabat construint la Mallorca actual. La gran lliçó d'aquest viatge és precisament aquesta, que darrere de cada hotel, de cada carretera, de cada poble i de cada cala hi ha una història molt més llarga del que sovint imaginem. Una història de pagesos, de pescadors, de migrants, d'empresaris, de treballadors, de viatgers i de famílies que van veure com la seva illa canviava davant dels seus ulls a una velocitat que cap altra generació havia conegut abans. La Mallorca d'avui no es pot entendre sense la Mallorca que va existir abans. Aquesta és la història que us he volgut explicar avui. La història d'una illa que va passar de ser un racó tranquil a la Mediterrània a convertir-se en un dels llocs més visitats del planeta sense deixar mai de ser, al mateix temps, la llar i refugi de les persones que hi han viscut generació rere generació. Fins la setmana que ve.